Deixeu treballar, sisplau. Si no fem res. Sí, deixeu treballar. Si no fem res. Si no fem res. Deixeu treballar, sisplau. Jo dic que passo a treballar, treballar, que hagi de treballar. Escolta, però no cal que la tingueu així a manilles. Escolta, que no sou delinqüent, però no la manillar. Deixa un espai de seguretat per treballar. Sí, sí, jo deixo l'espai. Quina manera de provocar.